Som a l'Albufera, l'alboaire dels àrabs, la llacuna. Un oasi humit en una illa mediterrània on l'aigua és escassa. Aquí abunda i fa possible la diversitat de la vida i dels paisatges. Les pluges caigudes a la Serra de Tramuntana arriben a l'Albufera per diferents camins. Els ullals, per on afloren les aigües subterrànies, i els torrents de Mura i Sant Miquel, per on corren les aigües superficials. Quan les pluges són molt intenses, rebenten les fonts ufanes i l'aigua brolla també cap a l'Albufera. La barra litoral impedeix la sortida directa a la mar de l'aigua dolça, que queda retinguda formant àmplies zones inundades. En alguns punts, com s'oberta, l'aigua troba una sortida. També es produeixen filtracions en sentit invers i l'aigua salada de la mar entra a l'Albufera. Aquesta combinació d'aigua dolça i salabrosa és la que configura els diversos ambients de la zona humida, en funció de la salinitat, la profunditat i el tipus de terreny. Allà on predomina l'aigua dolça hi ha grans extensions de sesquera, canyet, bova i jonc. El salicornià és l'ambient propi de les aigües salabroses. Als marges dels canals hi trobam un ecosistema peculiar, el bosc de ribera. A la barra arenosa que separa l'Albufera de la mar hi és present la vegetació dunar. A cada un d'aquests ambients hi ha una flora i una fauna pròpia, que conformen el conjunt de major biodiversitat de les Illes Balears. És a dir, l'Albufera és l'indret amb una major concentració d'espècies diferents, gràcies precisament a la presència d'aigua. Hi ha granots, serps, tortugues d'aigua, 26 espècies de peixos, 8 de ratapinyades, una enorme diversitat d'insectes com libèl·lules, papallones, aranyes i fins 300 espècies conegudes de papallones nocturnes. Destaquen per damunt de tot les 268 espècies d'ocells presents a l'Albufera. Més de 60 hi crien. D'altres hi descansen en el seu llarg viatge migratori. I d'altres hi romanen tot l'hivern. Però l'Albufera no és només territori d'animals i plantes. També té una llarga història de convivència amb els humans. Una història que combina les relacions harmonioses amb les actuacions mestres formadores. Els pobles veïns obtenien de l'Albufera aliments mitjançant la caça i la pesca, sal, pastures per al ramat, arròs, canyes, canyet i bova per elaborar una gran varietat de productes. Aquestes activitats, compatibles amb la vida a l'Albufera, s'han alternat amb altres de més impactants, que reduïren l'extensió de la zona humida a la meitat de la superfície original. Al segle XIX es va fer un projecte de dessecació, justificat per raons sanitàries i agrícoles, que va suposar un canvi profund en el paisatge. Els camins, canals, ponts, presents encara ara, són fruit d'aquesta actuació.
Les obres de la central tèrmica d'Esmorterà afectaren també la zona humida, però les transformacions més importants arribaren amb els projectes urbanístics i turístics. A partir dels anys 60, hotels, apartaments, xalets, carrers i carreteres ocuparen aquest indret, especialment a la barra litoral i a l'extrem nord. Per aturar la urbanització de l'Albufera, multitud de científics, entitats conservacionistes d'arreu d'Europa i el GOP demanaren la seva protecció. Finalment, durant els anys 80, es realitzaren una sèrie d'estudis ecològics i jurídics que culminarien dia 28 de gener de 1988 a la declaració del Parc Natural de l'Albufera, el primer parc natural de les Illes Balears. També els organismes internacionals han reconegut la importància ecològica d'aquesta zona humida en diverses declaracions. Una vegada protegida, comença una nova història, la història de la conservació i recuperació de l'Albufera.